Soc la Sílvia Osuna, soc química computacional, investigadora i CREA i estic a la Universitat de Girona. La meva recerca està centrada en el disseny d'enzims. Els enzims són biomolècules, val, que el tenim en el cos, i que són les responsables de fer que les reaccions químiques vagin més ràpid. La idea és fer modificacions d'aquests enzims per tal de que els puguem usar a nivell industrial. Nosaltres estem treballant amb enzims per fabricar medicaments pel colesterol, per la diabetis, la gent que té problemes de son, també per problemes cardiovasculars. La idea principal és que les indústries facin servir un catalitzador, una manera de fabricar els medicaments, que tingui molts avantatges des d'un punt de vista mediambiental. Els ajuts de l'SGR ajuden moltíssim. En el meu cas concret, primer vaig poder demanar un primer ajut al grup emergent i ara, doncs, ara tenim el grup consolidat. Crec que és una superbona manera, no, de visualitzar-nos i també agraeixo molt el fet de que a l'última convocatòria, si les IPs eren dones, doncs això tenia un punt extres, no? I això, doncs, també agrair-ho perquè, clar, ha fet que, doncs, que moltes dones puguem tenir l'opció, no, d'estar liderant grups de recerca consolidats, no només emergents.